D'acord, aquí tenim el Premiere, ja ens ho coneixem tots, la interfície. Llavors jo tinc aquí a Gamba Films, tinc tots els arxius de vídeo descarregats i els arxius d'àudio, que li he agafat a un grup. Compte, aneu en compte, fixeu-vos que alguns acaben en .wav i alguns no. El mateix passa amb el vídeo. Alguns acaben en .mov i alguns no. Això quan veieu, si vaig al Drive, aquí, veieu que qui hagi canviat els noms, en alguns ha deixat el .mov i en altres no. I llavors, quan canvieu el nom, sobretot, heu de deixar el .mov o el .wav o el .jpg. El que hi ha després del punto no s'esborra. Es canvia el que hi ha abans, però el punto, el que sigui, s'ha de deixar. Quan passi els arxius al Premiere, tant d'àudio com de vídeo, arrossego les dues carpetes, ja veieu que em dirà precisament aquells arxius que no, formato de archivo no admitido. Clar, t'està dient que no sap què és, perquè no té el .mov. Llavors s'ha de canviar. Aquí no està, no es pot canviar des d'aquí, però o ho canvieu des del Drive, aquí, botó derecho, ho canvieu des d'aquí i us ho torneu a descarregar, o també es pot canviar des d'aquí mateix, des de l'escriptori, ho podríeu canviar. Feu així i escriviu vosaltres .mov. I ja veieu que ara ja em surt la icona, que ara canviarà. Veus? Ara m'ha canviat. I llavors ara, quan ho tingueu tot bé, dona igual si està en majúscula o en minúscula, quan ja ho tingueu tot, llavors ja sí que ho passeu al Premiere. Però és una feina prèvia que heu de fer, un a un. .mov si és vídeo i en àudio, també. .wav. Sí. Següent. .wav. És un conyazo, però ho heu de fer sí o sí, d'acord? Llavors, se suposa que ja està fet i ja teniu aquí els arxius d'àudio i de vídeo. Ho podeu fer així, en veritat, o, a veure, també el que podeu fer és sense respectar les carpetes, tal qual, els arxius de vídeo, els arrossego aquí, em dirà el mateix que no ho troba, i els d'àudio també. Per què va bé fer-ho així? Perquè després, quan ordeni alfabèticament, que és apretant aquí a la paraula nombre, això vol dir que t'ho ordena alfabèticament. Ja tindrem, veieu, tots els arxius de vídeo i just a sota ja estarà l'àudio. 2.1.6, 2.1.6 de .mov i .wav. I així no he d'anar a dalt a buscar on està el vídeo, on està l'àudio, sinó que els tinc un a sota l'altre. Això en quant a importar vídeos. Ja tinc aquí els arxius. Sobretot, una cosa que és molt important. Jo us vaig passar per mail els logos. Us els vaig passar en blanc, en negre i dues versions. Jo utilitzaré el blanc. L'arrossego cap aquí també. I aquí tinc el logo blanc. Tinc arxius d'àudio, tinc arxius de vídeo i tinc aquest arxiu que és, ara no el trobaré, que és el logo. Encara no he començat a editar. El timeline, la línia de tiempo, està buida. Això per què ho dic? Perquè és molt important què és el primer que baixo aquí baix, què és el primer que arrossego. Ho dic perquè allò que arrossegui el primer determinarà tota la resta de seqüència. És a dir, si jo ara agafo el logo i com que el curt comença amb el logo, doncs normal és que comenci amb el logo, doncs arrastro el logo. Veieu? I m'ha creat ja la seqüència. Però ara, quan baixi un clip, què passarà? Què creieu que passarà? Doncs clar, que la seqüència s'ha determinat pel primer clip que he baixat, que era així allargat. Llavors ara, qualsevol cosa que baixi, doncs es veurà així. Llavors, si passa això, ens hem de carregar la seqüència, que és aquest clip d'aquí, us ho recordo, que té aquest logo, i començar sobretot amb un clip de vídeo, el que sigui, perquè després el podeu eliminar. Agafo qualsevol, el baixo, ara ja tinc això així, i me'l carrego, i començo de zero. I ara ja sí que puc començar amb el logo, si vull. Ja tinc el logo aquí en petit, que ja sabeu que el podeu fer gran, etc. En fi, això que és molt important, a quin clip baixeu el primer.